Gràcies a un estudi de la Fundació Ribus, s'ha detectat que el besòs a l'altura de Montcada, en un lloc inesperat, s'ha reproduït el blauet, un fet molt sorprenent. En els darrers anys també han crescut la presència del corriol petit, dos fets que són indicadors de la bona qualitat de la conca del Besòs i la Tordera, també en els punts intermedis que corresponen al Baix Vallès. Veníem d'un any molt plujós, com era l'any 2020, i això també ho hem detectat amb el corriol petit i amb d'altres espècies. Veníem del 2020, que va ser molt plujós, i per tant això ha repercutit en les poblacions. Bona nit. Aquesta nit s'estrena al Teatre de Can Rajoler de Parets el documental Sergi Mingote K2 Hivernal, un muntatge fet per Albert Barceló amb tot el material que va gravar Mingote a la darrera edició. Bona nit, Ruth. Bona nit. Fa uns 30 minuts que ha anat arribant al públic al Teatre Can Rajoler. El documental d'Albert Barceló ha generat molta expectació i hi ha moltes ganes de veure'l. Al febrer entrarà en funcionament un nou bus urbà 100% elèctric a Mollet. Aquest vehicle substituirà un de gasolina i d'aquesta manera l'Ajuntament referma el seu compromís per tenir una flota de vehicles sostenibles. A més, el nou bus compta amb les tecnologies més avançades que el fan més confortable per l'usuari. L'objectiu del govern municipal sempre és això, renovar la flota de vehicles dels busos urbans, que actualment tenim 3, per convertir-los en una flota 100% verda i molt més confortable pels usuaris. Els castellers de Mollet tornaran als assajos aquest divendres i ho fan amb canvis en la direcció de la colla. El nou president per aquesta temporada és Juan de González, un mític dels de la camisa verd claret. Aquestes primeres setmanes d'assajos serviran per cohesionar la colla i preparar una nova temporada on tornar a gaudir dels castells. Frase meva des de fa molts anys, des de fa moltíssims anys, des que soc a la colla pràcticament, l'objectiu principal és passar-s'ho bé. I crec que si les coses van rodades i la gent va fent feina, doncs al final tots ens ho passem no bé, sinó molt bé. I en esports, Albert, el Mollet de futbol vol refer el fortí. El fortí del municipal dels germans Gonzalo en un moment important de la temporada. Els molletans jugaran 2 partits seguits a casa. Diumenge tanquen la primera volta i la setmana vinent començaran la segona. 6 punts que no volen deixar escapar. La primera prova serà contra un Mataró que arriba amb la confiança reforçada. L'estem afrontant amb la màxima ambició, amb les màximes ganes, i el que volem sobretot és intentar quedar-nos amb els 3 punts i començar a treure cap a la part mitja de taula. Jo crec que si venen molt a dalt també haurem de jugar una mica a segones línies, però si no, si es queden, doncs sí, hem de mastegar una mica el partit. Hola, què tal? Pluja, fred i un ambient de ple hivern, el que hem tingut al Baix Vallès aquest divendres, però la cosa ha d'anar canviant una altra vegada al cap de setmana. Podríem dir que tindrem un temps més amable. Alguns núvols encara als matins, especialment el del dissabte, i fred. La veritat és que, tot i el sol, de moment el cap de setmana no escalfarà del tot. Des de l'any 2019, l'Observatori Ribus està realitzant un seguiment de les aus, especialment centrat en les que nidifiquen a les conques del Besòs i de la Tordera. Aquestes dades permeten avaluar també la qualitat i l'evolució d'aquestes conques, i els resultats que s'han obtingut en els darrers 2 anys són sorprenents. Aquest ocell, anomenat blauet, s'ha reproduït en un lloc inesperat de la conca del Besòs. Es tracta de la parella de blauets que fa un niu més proper al mar que s'ha trobat mai en aquesta conca, concretament a Montcada. I és que la nidificació del blauet és un indicador de qualitat ecològica del medi fluvial, ja que per reproduir-se necessita una certa població de peixos de mida petita i talussos sorrencs on poder fer el niu. Crida l'atenció, no? Per què ha pogut nidificar aquí? Doncs precisament perquè ha trobat un hàbitat adequat per fer el seu niu, ja que el blauet és molt específic, i d'altra banda, doncs, perquè potser veníem d'un any molt plujós, com era l'any 2020, i això també ho hem detectat amb el corriol petit i amb d'altres espècies. Veníem del 2020, que va ser molt plujós, i per tant això ha repercutit en les poblacions.
Gràcies al seguiment ornitològic que està fent la Fundació Ribus, també s'ha detectat que arran dels efectes del temporal Glòria van augmentar els exemplars de corriol petit, una espècie protegida i en declivi a la conca del Besòs des de principis de segle. El creixement d'aquesta espècie, però, ara s'ha frenat i progressivament ha anat disminuint fins als 10 exemplars detectats el 2023 respecte als 20 que hi havia l'any 2020. A la mesura que ha anat passant aquests darrers anys que no hi ha hagut riuades fortes, la vegetació ha anat ocupant cada cop més aquests còdoles i ara ens tornem a trobar a prop del punt on estàvem l'any 2019, no? que era de molt poques parelles en general a la conca del Besòs. Tot i això, després d'unes dècades, sobretot entre els anys 70 i 90, quan les condicions de la conca del Besòs eren pèssimes, el riu i el seu hàbitat s'ha pogut recuperar i per això des de la Fundació Ribus es mostren optimistes respecte al futur d'aquest medi fluvial al nostre territori. Això sí, no es pot abaixar la guàrdia, sobretot per la situació de sequera, i cal evitar accidents com el vessament químic de Ditexa ara fa 4 anys. El riu té una capacitat de recuperar-se molt ràpid, però el que no ens podem permetre és que això ens passi molt sovint. I, per tant, tenim notícies positives, no?, en aquests trams que estem parlant del Baix Vallès, però també tenim notícies negatives que ens alerten de la fragilitat d'aquest medi i que hem de ser més previsors. Augmentar la vigilància a les nostres lleres per evitar malmetre el medi fluvial amb les nostres conductes seria un dels reptes, ja que hi ha una densitat de població molt gran entorn del Besòs. I seguim parlant del medi ambient perquè aquest diumenge arriba el segon capítol de Gent de Riu, un programa que ens apropa tot el que està relacionat amb l'aigua al nostre territori. En el programa d'aquest diumenge es parlarà de la importància de la gestió de la massa forestal i de com pot tenir un impacte directe o indirecte en el riu. Segons l'últim inventari forestal nacional de l'any 2016, el volum dels boscos catalans ha crescut més d'un 20% en 15 anys, respecte a l'anterior registre, que també havia constatat un increment considerable. Molt se'n parla que l'increment de massa forestal augmenta el risc d'incendi, però també afecta de manera directa a la disminució del cabal d'aigua. Per aquest motiu és important una nova gestió dels boscos per poder millorar la disponibilitat hídrica. Que els boscos intercepten més aigua de pluja. Això què vol dir? Que hi ha una quantitat d'aigua que plou sobre les capçades dels boscos que no arriba mai a terra. I pot ser una quantitat d'aigua molt important que pot arribar al 25% de la pluja anual. I l'altre factor és que els boscos tenen la capacitat d'explorar, gràcies a un sistema d'arrels molt més gran, doncs molta més aigua al sòl. Tota aquesta massa forestal acaba convertint-se en els paisatges propis del territori i també dels rius i les seves lleres, i en certa manera condicionen la diversitat de les vides que els integren. La llúdriga és un clar exemple que la qualitat de l'aigua del riu Besòs és bona i que l'entorn és apropiat per a poder viure-hi. Prova d'això són els 25 individus que s'han registrat a les conques del Besòs i del Tordera des del 2018, quan es va constatar la reproducció de la llúdriga. Per mantenir-les, però, cal ser conscients de la importància de cuidar el riu i el seu entorn. Cal reivindicar que perquè hi hagi llúdriga no només has de tenir un riu de qualitat, una llera del riu de qualitat, sinó que has de tenir unes riberes que pugui descansar, que pugui reproduir-se, i que, a més, aquestes riberes estan connectades amb el riu, encara que ara no ho sembli, perquè hi ha un cabal baix. Quan creix, aquí passa tot d'aigua i es formen unes basses que estan plenes d'amfibis, de tortugues. La Fundació Ribus i el Zoo de Barcelona impulsen el programa de la conservació de la llúdriga a les conques del Besòs i Tordera. De moment, gràcies al projecte, s'han pogut conèixer com es distribueix la població, a on es reprodueix i quines condicions d'hàbitat necessita. L'objectiu d'aquest estudi és poder ampliar el coneixement per saber com conservar aquesta espècie. L'1 de febrer entrarà en circulació un nou bus urbà de Mollet 100% elèctric, que substituirà a un antic de gasolina. D'aquesta manera, l'Ajuntament fa un pas més cap a la sostenibilitat. Amb aquesta nova adquisició, la L1 comptarà amb 2 vehicles híbrids i un 100% elèctric. Aquest és el nou autobús elèctric que ha adquirit l'Ajuntament per la línia 1 del bus urbà, que opera a Segalers. El seu consum diari pot oscil·lar entre els 200 i 300 kWh. La càrrega nocturna de les bateries es farà a les cotxeres de l'empresa concessionària. Un vehicle que començarà a circular l'1 de febrer i que referma l'aposta de l'Ajuntament per tenir una flota de vehicles sostenible.
Suposa una millora en el servei públic de transport, que és a través dels nostres bus urbans. Volem anar modernitzant la flota de vehicles general de la ciutat i, evidentment, el bus urbà és un tema molt important i, per tant, el que pretenem és això, que sigui més confortable, al ser 100% elèctric, evidentment, també ajudem a lluitar contra el canvi climàtic. Té una capacitat per 74 persones i estarà adaptat per persones amb mobilitat reduïda. A més, està equipat amb tecnologies avançades com càmeres als retrovisors, sistema de visió de 360 graus o bé carregadors USB a tots els seients. Un vehicle que busca el màxim confort pels usuaris. Bé, és un bus d'última generació i, per tant, quan pugin ja veurà que és un bus completament modern, accessible, molt més amb tecnologia punta, amb retrovisors electrònics. També hi haurà USB per poder carregar mòbils i, per tant, podem dir que és l'últim model de bus urbà. D'aquesta manera, la flota de vehicles del bus urbà de Mollet estarà formada per 2 vehicles híbrids i un 100% elèctric. La seva compra ha estat finançada pels fons europeus Next Generation. Adif ha tret a licitació la redacció del projecte de desdoblament de l'R3 en el tram entre Mollet, Santa Rosa i Parets. Es tracta d'un tram de gairebé 3 quilòmetres. Les empreses que es vulguin presentar per fer aquesta redacció tenen de termini fins al 22 de febrer. L'empresa a qui s'adjudiqui aquesta redacció tindrà un termini de 3 anys per poder-lo fer. El cost és d'uns 4 milions d'euros. La redacció del projecte és el pas previ a la licitació de l'obra. Aquesta setmana ha mort el compositor de sardanes molletà Vicenç Coromines, als 97 anys. Va compondre gairebé 1 miler de sardanes al llarg de la seva vida i va musicar l'himne de Mollet. L'any passat va estrenar les seves últimes 2 sardanes, Cantant i xiulant, dedicada a la ciutadania de Mollet, i per l'amiga Mireia, dedicada a l'alcaldessa Mireia Dionisio. Coromines era molt conegut a la ciutat en la seva faceta de compositor, però també com a comerciant. Aquesta tarda s'ha celebrat la cerimònia de comiat a l'església de Sant Vicenç. Aquesta nit s'estrena al Teatre de Can Rajoler de Parets el documental Sergi Mingote, K2 hivernal, un treball d'Albert Barceló que neix de tot el material que va gravar Sergi Mingote a la seva darrera expedició. Bona nit, Ruth Rivera. Tot just ha començat ara la projecció, oi? Bona nit, Alba. Doncs sí, fa pocs minuts que ha començat. Abans, però, Albert Barceló, Júlia Mingote i Míriam Roset han dedicat unes paraules a tots els assistents. Hi ha molta expectació i moltes ganes de veure la peça. S'han exhaurit les més de 400 entrades i des de gairebé 30 minuts abans de la projecció ha començat a arribar al públic. Albert Barceló ha volgut explicar com són els vincles que s'estableixen entre els alpinistes a la muntanya i com les famílies viuen les expedicions des de la distància. Ho ha fet a través de les imatges que va gravar Sergi Mingote en la seva darrera expedició al K2, on va perdre la vida. Es tracta d'un cim que ell ja havia coronat anteriorment, però aquest cop ho feia liderant una expedició internacional que buscava coronar el cim a l'hivern, un fet que mai s'havia aconseguit. Transmet tota la força del Sergi com va viure l'expedició en el K2 i que realment veurem un Sergi disfrutant de la muntanya. Ell era un apassionat de la muntanya i veurem un Sergi alegre. He volgut que sigui un documental que realment intentarem que ningú plori, perquè jo crec que el Sergi voldria que fos un documental on la gent estigués content del que ell feia. Poder veure el que ell va disfrutar, que en Sergi va disfrutar durant els dies que va durar l'expedició, i veure'l amb la seva essència, tal com era, i gaudint de la muntanya. Aquesta és la primera projecció que anirà seguida d'altres. Per exemple, el 2 de febrer es projectarà a Tarragona i a partir d'aquí la intenció és portar-ho a diferents festivals, tant nacionals com internacionals. Moltes gràcies, Ruth, per explicar-nos com està anant aquesta estrena d'aquest nou documental de Sergi Mingote. Nosaltres ara continuem endavant i ho fem parlant del racó de l'artista del Museu Abelló, que compta amb una nova exposició, aquest cop de fotografia. Màrius Gómez ha presentat un treball que ha fet a la casa del pintor, amb el que pretén fer un recorregut per les diferents estances. 8 fotografies componen l'exposició que ha presentat el Màrius Gómez al Museu Joan Abelló.
3 d'elles les havia presentat al concurs de fotografia de Sant Vicenç l'any passat i aquesta va ser la guanyadora a la categoria dedicada a Joan Abelló. Per fer-les, en Màrius va endinsar-se en la casa del mestre amb la seva càmera i el seu trípode, mentre s'anava impregnant de l'aura del mestre. La idea ha estat plasmar en les fotografies l'esperit d'Abelló a través d'ell mateix. Vaig pensar que no deixava de ser una situació en la qual jo podia ser l'esperit del Joan Abelló que està passejant per la seva casa 100 anys després del seu naixement. La idea era aquesta, no que fos una figura totalment nítida d'una persona que passa, sinó que fos aquesta imatge difuminada que vol ser el Joan Abelló. En Màrius ja ha presentat aquesta exposició a diferents municipis de la comarca, com Lliçà d'Amunt i Santa Eulàlia. Per nosaltres és molt interessant, perquè igual que nosaltres hem fet aquests diàlegs de la col·lecció convidada d'altres museus, doncs ell ha fet això també pel seu compte i que ha sigut superinteressant, no? Perquè a les seves presentacions doncs, sempre ha convidat a totes les persones que vinguin a visitar la Casa Museu. Va fer un treball molt interessant sobre Joan Abelló i la casa i per tant ens va semblar molt interessant que estigués aquí. A més, això que ha dit la Pepa, que ha fet exposicions arreu del món i d'alguna manera ha portat el nom de Joan Abelló arrel d'aquesta petita intervenció que ell va fer al museu arreu d'altres museus d'aquí de la comarca. Al febrer també es podrà fer una visita guiada per la casa del pintor i col·leccionista Joan Abelló. Un recorregut que es complementarà amb l'exposició per poder visitar els espais de les fotografies mentre l'autor explica què el va inspirar. Els Castellers de Mollet enceten una nova etapa amb canvis a la Junta Directiva. Jaume Vergés, que ha estat president aquesta temporada, deixa el càrrec i el nou president és Juan de González, un històric de la colla molletana. Els Castellers de Mollet tornaran als assajos aquest divendres i ho faran amb una nova junta encapçalada per Juan de González. Aquesta serà la seva segona etapa com a president. La primera va ser fa molts anys en un moment delicat per la colla i ara encara aquesta segona etapa en una situació molt diferent. Em sento molt feliç per la nova etapa que presenta, ja dic, no com a president, sinó com l'equip de treball que m'ha donat suport. Crec que es farà molt bona feina i tot serà gràcies, naturalment, a aquest magnífic equip de treball que s'ha ajuntat a la part visible que pot ser el Juan de, en aquest moment, en aquest cas. Després de fer una de les millors temporades dels de la camisa verd claret, l'objectiu per aquesta nova temporada serà, sobretot, cohesionar la colla amb totes les noves incorporacions que han tingut, sobretot de persones joves, i gaudir de fer castells. L'objectiu principal és passar-s'ho bé. I crec que si les coses van rodades i la gent va fent feina, al final tots ens ho passem no bé, sinó molt bé. Fins al març, la colla molletana assajarà només els divendres i serà a partir del març quan intensificaran la feina afegint també els dimarts, per tal d'afrontar una nova temporada plena de reptes. Obrim ara plana esportiva i avui, Albert, ho fem parlant del Mollet de futbol. Un Mollet que aquest diumenge a les 12 del migdia rebrà un municipal dels germans Gonzalvo al Mataró. Aquest serà el primer partit de l'any a casa pels d'Albert Càmera i saben que han de començar a sumar de 3 en 3 per no veure com la seva situació a la taula es complica. Davant, però, arriba un Mataró amb la moral reforçada. El Mollet ja està preparat per rebre un Mataró que està despertant. Es tracta d'un equip de la part baixa de la taula que ve d'un canvi d'entrenador. La jornada passada els maresmencs es van imposar al Bosch de Tosca, setens a la classificació, per 4-0. Un resultat que mostra el canvi de mentalitat que ha fet l'equip i que voldrà repetir victòria a Mollet. El Mataró té un joc molt dinàmic, carregant el pes a dalt amb jugadors de molta qualitat. Busquen ser verticals sense cometre errors. El Mollet haurà d'interpretar aquest estil per poder respondre de la millor manera. Ells vindran molt a dalt a apretar-nos i a partir d'aquí nosaltres haurem d'alternar. Jo crec que si venen molt a dalt també haurem de jugar una mica a segones línies, però si no, si es queden, doncs sí. Hem de mastegar una mica el partit, partits complicats, sobretot ara
en el que els equips, com et deia, venen d'unes vacances que, aunque estiguin a baix de la classificació, doncs tenen aquest respir. A més han començat bé. El Mollet encara arrossega baixes i molts dubtes. Corzo, Borja i Negro continuen amb molèsties. En canvi, qui està a punt per a aquest compromís és el porter titular Cito. Així, els molletans s'afronten el partit amb molta motivació, sabent que tots els jugadors són importants. Jo crec que, tot i les baixes, qualsevol jugador que entri a l'equip acaba sumant. Els trams importants del partit són tots, òbviament, però el tram final, que és quan entren jugadors de la banqueta, de refresc, sempre acaben aportant coses positives. Per tant, això et dona a entendre, no?, que qualsevol jugador està enxufat, està endollat, està amb ganes d'entrar, ganes de participar i tenim moltes ganes de treure-ho endavant. El Mollet té la mirada posada en la zona de salvació i lluitaran per pujar posicions a la taula. Per aconseguir-ho necessiten guanyar els partits que tenen per davant, començant pel Mataró. El partit es jugarà aquest diumenge a les 12 del migdia al municipal dels Germans Gonzalvo. Avui hi ha hagut dues expressions a Catalunya. Una, al·leluia. La segona, mira, sembla que hi ha cel de neu. Hola, què tal? I és que el temps ha canviat d'una forma radical respecte a ahir. La pluja s'ha estès per tot el país. Minsa, la veritat, a les comarques del Pirineu i les de Girona, i també aquest cel de neu que ha fet baixar de fet la cota de neu fins als 400 metres aquesta tarda en algunes muntanyes de Girona, i a hores d'ara és cap a l'interior de Tarragona on també aquesta cota de neu s'està desplomant. No esperem que hi hagi grans problemes pel que fa a la mobilitat, perquè al llarg d'aquesta nit aquestes precipitacions de pluja i de neu marxaran. I ja diem, doncs aquest canvi de panorama que ha estat total. Mireu, per exemple, aquestes imatges que gravàvem aquesta tarda en el cas de l'exterior dels nostres estudis, i la mateixa àrea ahir també a la mateixa hora, a la tarda. El canvi de cel ha estat total. Ahir era molt fotogènic, amb 4 núvols empesos pel vent de ponent, i avui, doncs, com no, com el 99% de Catalunya, cel que ha estat mòrdor, amb aquesta pluja, que en el cas de l'àrea metropolitana, també al Camp de Tarragona, és on més aigua s'hi ha recollit. Al llarg d'aquesta propera nit i demà, doncs aquesta pluja marxa, ja diem, aquesta pluja, aquesta neu, però sí que quedarà molta humitat, i això vol dir que quedaran moltes boires. Atenció a la conducció. La boira més densa, doncs de la Vall del Segre, de la Noguera Pallaresa, i també entre la Plana de Vic i el Pla de Bages. Aquí aquesta boira, ja diem, força tossuda al matí. També hi haurà alguns núvols que no s'acabaran de desfer, de les Terres de l'Ebre sobretot, també de la Costa Daurada en general, i en canvi a l'Alt Pirineu temps més tranquil i més assolellat. Al Pirineu, on avui hi ha nevat poc, i de fet demà doncs, gens ni mica ho farà. El vent encara bufarà una mica fort a l'Empordà, vent de Provençal, un palet de vent de dalt al sud del Cap de Salou, i farà fred. Demà la temperatura, mireu les màximes, doncs amb prou feina, 11-12 graus a la costa. A l'interior, a més, serà un dia fred, malgrat que les boires s'acabaran desfent. I el diumenge, doncs, encara tindrem algunes boires matinals, però menys que el dissabte. Les tindrem una altra vegada a la Catalunya interior, especialment a les comarques del Pla de Lleida, alguns núvols dispersos per la costa o també al Prepirineu, i la temperatura del diumenge, doncs, que pujarà 2 o 3 graus, pujarà la màxima, perquè mireu, per exemple, al matí. Al matí, doncs, a Girona despertarem amb 1 grau sota 0, a Lleida amb 0 graus, 1 grau sota 0 a Cervera, 6 graus a Barcelona. La tarda és quan tindrem entre 12 i 14 graus. Però en qualsevol cas, la pluja d'avui se'n va al cap de setmana. Que vagi molt bé. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. Gràcies a un estudi de la Fundació Ribus, s'ha detectat que el Besòs, a l'altura de Montcada, en un lloc inesperat s'ha reproduït el blauet, un fet molt sorprenent. En els darrers anys també han crescut la presència del corriol petit, dos fets que són indicadors de la bona qualitat de la conca del Besòs i la Tordera, també en els punts intermedis que corresponen al Baix Vallès. Veníem d'un any molt plujós, com era l'any 2020, i això també ho hem detectat amb el corriol petit i amb d'altres espècies. Veníem del 2020, que va ser molt plujós, i per tant això ha repercutit en les poblacions. Al febrer entrarà en funcionament un nou bus urbà 100% elèctric a Mollet. Aquest vehicle substituirà un de gasolina i d'aquesta manera l'Ajuntament referma el seu compromís per tenir una flota de vehicles sostenibles. A més, el nou bus compta amb les tecnologies més avançades que el fan més confortable per l'usuari.
Els castellers de Mollet tornaran als assajos aquest divendres i ho fan amb canvis en la direcció de la colla. El nou president per aquesta temporada és Juan de González, un mític dels de la camisa verd claret. Aquestes primeres setmanes d'assajos serviran per cohesionar la colla i preparar una nova temporada on tornar a gaudir dels castells. I en esports, el Mollet de futbol vol refer el Fortí del municipal dels Germans Gonzalvo en un moment important de la temporada. Els molletans jugaran ara 2 partits seguits a casa en els quals esperen signar un 6-6. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu, però, que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Nosaltres hi tornem dilluns. Que tingueu un molt bon cap de setmana.